coneixeu, em dic Alba, tinc 12 anys i m'encanta llegir. Em vaig crear aquest canal anomenat Llegeix-me per poder-vos recomanar tots els llibres que havia llegit fins ara. El llibre del que us parlaré avui s'anomena La biblioteca dels llibres buits. L'ha escrit un escriptor català anomenat Jordi Sierra i Fabra. És un escriptor molt conegut que va néixer a Barcelona el 1947. Ha guanyat el Premi Nacional de Literatura Infantil i Juvenil i té més de 400 títols publicats i uns 10 milions d'exemplars venuts. Ara us parlaré un poc de què va el llibre. El llibre comença en què és un poble normal i corrent que mai passa res. Fins que un dia, la biblioteca del poble, als llibres se'ls cauen les lletres. Perquè la gent no els llegia. Tots estan molt amoïnats, sobretot en Benjamí, l'alcalde. A partir d'ara serien el poble de la biblioteca dels llibres buits i quedarien com uns incults davant de tot el món. Si us ha estat agradant el que he estat explicant fins ara del llibre, jo trobo que us agradaria perquè el final és el més interessant i és molt divertit. Ara vaig a donar-vos la meva opinió sobre el llibre. A mi m'ha agradat molt perquè és un llibre on els protagonistes són els nens i també ens transmeten cada moment del llibre que llegir és molt important. El tros que m'ha agradat més ha sigut el final, perquè és on tota la gent del poble va en grup per poder salvar el poble i no quedar en vergonya davant de tot el món. Espero que us hagi agradat i que llegiu el llibre. Si voleu més recomanacions d'altres llibres, subscriviu-vos, doneu-li like, compartiu el vídeo i si voleu que recomane algun llibre en concret, fiqueu els comentaris i per supost que vos el recomanaré. Fins una altra! El que us parlaré avui s'anomena Jordi... Jo que vosaltres no sé què dir. L'escriptor és un autor molt conegut. Va guanyar el premi... De què? Va guanyar el premi de què? Ah, sí, el premi de 400 llibres fets i més de 10 milions d'exemplars. L'autor Jordi Sierra i Fabra. Aquí està. Adiós, cucu. No, va para allá.